Bé, doncs un altre dissabte a la ciutat Foment, el dia 1 de desembre, arriba la novena representació i aquí acaba el 42è concurs. Ens queda doncs el dia 15 de desembre per saber doncs els guanyadors d'aquest any. Avui ens visiten el grup de teatre del Centre de Gràcia de Barcelona. Tenen molta història al darrere i l'any que ve estan per celebrar els 150 anys del seu naixement. Per tant, també felicitats i veurem aquesta Barcelona. Dona, deu tenir la meva edat. Ah!
compte, eh? Suquet tot he cregut. Anava per gentleman. Però va començar la revolució, ja té l'ànima bolxevic. Ai, us he d'explicar tantes coses, tantes. Si sabéssiu el tip de butaca més... Ai, l'escalivada! Què dius? No, perdona, noia, però és que des que has arribat, que tinc els pebrots a punt d'esclatar. No cal que corris, ja els he tret del foc. Nen, no estàs més sec que un ascle. Com van els estudis? Bé. Bé, serà tot el que voldràs. A la llarga advocat... Ets ben bé, guai. Ja la puta. Saps què, Helena? Què? Demà m'allistaré. Vaig de voluntat. Així el pare ja està millor orgullós. Si podeu fer-vos els sos. Però jo demà faré què hagi de fer. Què, però què diu, que nen? No ha d'anar enlloc a fer res i ja n'hi ha prou d'aquest color. Quan torni, la veig a fer. Ai, per fi, no siguis com... Ui, doncs tinc aquí a Sant Llarma. Avisa-me quan voleu fer-me els regals. I si no em feu cap, no passa res. Quan vau deixar de fer barbó? Quan van venir aquells senyors de la Federació Ibèrica i ens van requisar fins la vora dels pantalons. Anarquistes. No m'han agradat mai els anarquistes. Tu ets anarquista? No. Comunista? Ai, socialista? Soc republicà. Oh, tu? Tu no. Jo sóc la república. Oh, noita, la família, la república, l'actriu de la Franç de la Patrick. Guapa i glamurosa. Tu ho ets tot. Sóc una base del segle XX millor i una dona d'aquest segle. Si tu contra la terra, jo he fotit terra, no com el plebre, chacun se passe la tête et se désespère pour provoquer la question du jour. Que un dia es va cansar de tancar el puny i va estripar tots els carnets.
que ara es pisa la foto del rei, quan sona la internacional. Què? Ens hem quedat tots més descansats? Discurs! Has vist preparat? A tu també t'hem perdut. Ara només lluites pel teu hortet. Ai, et fa vergonya! Jo també hi creia, Simó, totes dues hi creiem. Aquesta mala perduta és jo, que sóc un esquerrats. Manifestacions en defensa dels drets dels treballadors i tota la resta. I no esperàvem que ningú ens donés les gràcies, eh? Ni la CNT, ni la FAI, ni el POU. Ni el PAM, ni el PEM, ni el ROC. Cap dels partits dels quals vaig donar la cara. Però que una colla de radicals em deixessin viva. El meu home, Simó, el meu home no era de dretes. El meu home només era l'amo de la fàbrica. I ve d'aquí un gat, i ve d'aquí un gos. Tu també vols que guanyin els nacionals? Ara! Jo no diré que t'haguessis els camins, tinent fill, que fa dies que t'ho demano. I demà deixaré sortir, que jo. Per què van matar el pare? Per què van matar el pare, Simó? Però, sisplau! No, Victòria, té raó, en Ramon té raó. No té raó, en Ramon no té raó. El teu pare... Un pare no el van matar els franquistes. El van matar els d'aquí. Eren rojos. Els que van entrar a la fàbrica i el van matar eren rojos. Que vinguin temps millors, família. És l'únic que pot passar. Esclar que sí. Vindran, segur que vindran. I vosaltres? Em sembla que aquest vent és de fred. Si se suposa que hem de fer, què ens passarà? Quina falàcia que dura! País petit que balla, terra que bala i cim de calar. Fa 20 anys no m'ho pensava pas per la ciutat que seria de ser que era. I ara me sento davant d'una finestra amb els vidres entelats per sentir com de lluny arriba aquest cony de lluny que tots ho emporten. Tu regues el jardí i ells te'n trepitgen. Tanques els ulls i què em queda del teu país i de la teva gent? La llibertat. Aquest és el nostre. Profecia, Helena. Som un país ple de paraules i de profetes. Falten collons. Em sembla que sí. Jo ara em vas. Me'n vaig a prendre una mica de medicina. No, no, no.
aniré a buscar-te. Helena, aquí us el veus amb aquest posat, és un home senzill, però un gran pintor. Busca una bona amiga. T'he dit que tornaré. Doncs ara estem en contacte doncs, aquí dalt l'escenari amb el grup de teatre al Centre de Gràcia, eh? Realment, doncs el drama o la situació que ens heu fet viure en la realitat, vosaltres us ho passeu molt bé fent teatre, eh? Perquè ara dona la casualitat que, esclar, buscant els cognoms i els noms, la Dolors López i la Marta López són germanes, no? No, són germanes. És un cognom molt freqüent. No, som germanes, però ens coneixem de tota la vida. Sí, com si ho fóssim. Exacte, com si ho fóssim. Tota la vida fent teatre? Sí, des de molt jovenetes. Les dues es fan des de molt jovenetes. I dius que ens ho passem molt bé, i és veritat que ens ho passem molt bé, però amb una obra com aquesta també patim. I necessites de concentració i d'esforç, i que la veritat és, passem tot el dia molt de nervis el dia que toca funció amb aquesta obra. Però vaja, amb els companys, tot plegat, disfruta, sí. Les dues de Gràcia, doncs, sí. De Barcelona, i els sí. Coneixeu de sempre, no? Sí. Molt bé. Doncs nosaltres hem patit els bombardejos, hem patit la situació, hem patit doncs, aquesta situació familiar, no? I també el que ha patit doncs, fora de Catalunya. El tango fantàstic, no?, al final. Bueno, hem fet el que hem pogut. També balleu? Sí, hem ballat sí. També. Sí. Al tango vam tenir la col·laboració d'una companya que és coreògrafa i ens va muntar una cosa així vistoseta, però sense molta complicació, però sí, esperem que us hagi agradat. Quantes representacions porteu ja d'aquesta obra de Barcelona? En portem 3, 4, sí. 5. Dues amb ordinari sí. Al nostre teatre, que són de 3 dies i 3 dies, 6 representacions, i dos concursos de teatre. 8 representacions sí, doncs, 8. En total. Encara se'n queden unes quantes per davant, per sí. Això. És un tema que el veu estrenar justament com feia els 80 anys, no? Tinc entès? I en un moment polític molt especial en Catalunya, que vulguis o no, també tenia per nosaltres una sensibilitat especial, no? Pel moment que estem passant, per coses que estan passant a Catalunya, que vulguis o no les vivim i les sentim, i aleshores hi ha molts trossos d'aquesta obra que sembla que no hagin passat 80 anys, no? Que sembla que estiguem ara, en l'actualitat. Molt bé, doncs felicitats pel vostre treball, esteu fantàstics en tot, vestuaris i decoració i el saber fer damunt de l'escenari, que fins al final ens hem tingut a veure si s'abracen o no s'abracen aquestes germanes López. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, gràcies. Vinga, doncs parlem amb el Joan, que és el Jordi Costa, i la Nati, que és la Mercè Tost. La Mercè recorda que havia vingut també doncs, a Piera als anys 80 i pico amb la Llúcia. Llúcia i la Ramoneta, hem vingut també entre mujeres, també sortia a l'últims de vespres de Carnaval,
I no sé si alguna de les altres també, però no, em sembla que no. Però bueno, de venir acompanyant amb el grup, això sí, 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 ja sóc veterana d'aquí. I el Jordi també, no? Coneix l'escenari de la ciutat. Jo havia vingut una altra vegada, no sé si fa 6 anys o així, a fer Lluny de Nuc. Era amb un altre grup per aquella costa, però bé, sí. També ho coneix Piera, eh? Sí, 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 bé. Ja he vist una altra vegada, sí, sí, sí. Molt bé, doncs, aquesta estada d'aquest any 2018 amb aquest tema de Barcelona, com us hi heu trobat? Jo molt bé, el paper m'encanta. A més, l'obra és dura, però té aquestes pinzellades una miqueta per trencar, però bé, a més, ens ho hem passat tots molt bé. Pateixes, perquè, clar, entres a dintre en el personatge, però bé, ens ho hem passat bé i, bueno, i el meu personatge i el d'ell també són personatges molt tendres, penso jo, i, bueno... Són maco de fer. Els papers dels avis normalment sempre són dolços. Bueno, tots potser no, però gairebé sí, són papers molt humans i clar, t'hi trobes bé fent-los. I és una mica, clar, en el meu cas una mica el contrapunt, i el d'ella també una mica, el contrapunt una mica de l'obra, de la xispa d'humor, bueno, el meu i el del pintor. I el pintor. Són els tres potser que tenen la xispeta d'humor, perquè esclar, en el fons és una tragèdia això, és un... Però bé, un paper, a mi m'ha encantat molt. I a més que crec que el grup ens hem avingut molt perquè des del primer moment hi va haver... Tots, sí, ens hem implicat tots molt. Bueno, bé, jo crec que ha anat bé, vaja. Molt bé, viviu també a Gràcia i us sí. coneixeu de sempre. De fa molts anys. Jo vaig néixer a Gràcia, vull dir que abans jo... com que es naixia a casa, jo sóc de gracienca. Jo vaig néixer a Mollet del Vallès, però en 2 mesos vaig baixar a Gràcia i ja no m'he mogut de Gràcia, ni em vaig casar i només vaig creuar de cera. Vull dir, em vaig casar... Molt bé, ja veiem que de salut està perfecta, que ni coixeja... No, gràcies ni... a Déu, no aprofundim. Ara és l'edat del si no fos. Però bé, no, millor que l'obra, sí, gràcies a Déu. No tinc mig cos cremat, no. Molt bé, doncs felicitats també pel vostre paper i per la vostra representació. I doncs bon viatge a Barcelona, eh? Moltes gràcies. Bé, doncs parlarem amb els tres personatges, potser una mica més joves, no? Amb la Carla, amb l'Aleix i amb el Jordi, no? Sí, què tal, la salut, com va, Victòria? Ah, molt bé, estem contents, no? Com ha sortit avui, sí. I la mà ha patit molt al final, o sí, què? Sí, al final la meva mà pateix, perquè... Intentem que no pateixi, però acaba patint una mica. Sempre algun copet m'emporto. Més del compte, eh? Sí, em torna la bufetada que li dono. Sembla que les coses van més compensades d'aquesta manera, no? Exacte. Perquè, de fet, la bufetada sempre doncs cau o com va això? La bufetada cau sempre, en els assajos. És més, en els assajos inclús a vegades és més dura que en l'obra, perquè l'obra amb tots els sentiments i tal, pues la bufetada queda, però els assajos... Els assajos em queden unes bufetades, però... us ho juro, és que un dia gravarem un. Queden estupendes. Vaja, companys que tens, s'estimen molt, eh? Oh, i tant, tenim un equip, bueno, jo estic supercontent. Jo és la meva primera vegada que faig una obra així més amb tots adults i tal, i més que vaig de concurs, i estic supercontent, la veritat, i tenim un equip molt xulo, i tots ens portem molt bé. Us estreneu a Piera o ja havíeu vingut alguna altra vegada aquí? Jo sí. Jo m'estreno, sí. A Piera sí? Sí, sí, jo també, no, jo també. A Piera jo tots ens estrenem, sí. Nosaltres tres. Almenys nosaltres ens estrenem a Piera. Sí. No havíem vingut mai. El teatre és molt xulo. El de Piera, la veritat, és molt acollidor, molt maco. A mi m'agrada, no sé, nois. Sí. Molt bé. Estem molt contents. Bueno, així és, doncs ja heu trepitjat, ja veieu que sempre fa una mica dependent. Ah, sí, però això el nostre també, així sí, que estem acostumats, sí, també està una miqueta inclinadet. Sí. Molt bé, parlem una mica doncs del vostre treball. Costa fer aquesta representació de Barcelona per un jovent, pel jovent? L'obra en si? No, a veure, sí que és veritat que potser ens costa més perquè som més llunyans a l'època que estem representant, però no, la veritat és que no ens ha costat gaire. Primer, que és una obra superbonica, penso que no pot haver ningú a qui no li agradi, i desfet els nostres papers són molt macos, bueno, tots. És que trobo, no hi ha cap paper que digui que no... Sí, potser és el més dolent, però tot i així és un paper xulo, o sigui que no... Sí. I a part, jo crec que portem tant de temps treballant-la que ara ja tenim aquesta percepció de que...
potser ens dona la sensació que ens ha costat menys del que, del que ens ha costat realment, però al principi sí que va ser el seu treball, té la seva dificultat, t'hi has de ficar, has d'entendre el personatge, has d'entendre l'època, perquè tot és, com diu la Carla, super diferent a el que nosaltres estem acostumats, però ara, a l'haver-la fet tantes vegades i tal, potser et dona la sensació que ha costat menys, però jo crec que sí que ha tingut el seu treball. És més potser la intensitat emocional que tenen els personatges, de que és durant l'obra que comença molt lleugera i va pujant, i arriben tots els personatges a un nivell d'intensitat de les emocions, dels sentiments molt alt i molt intens, que això sí que costa més trobar-ho. Jo crec que ens ha costat més potser arribar a aquest nivell que no pas posar-nos en la pell o entendre l'època. A més és difícil perquè és un... tots els personatges estem com obligats a fer una evolució emocional molt forta, perquè és el que diu ell, comencem com molt neutres i molt més lleugers i frescos i cada vegada anem més intensos i més profuns, i llavors és un treball emocional important. I de fet ho he notat en els assajos, alguna vegada que només fèiem la part del final, per exemple, costa com molt, la segona part, costava, entraves fred i ja no sortia, igual que si la iniciaves des del principi que ja vas escalfant. Sí. Exacte. Molt bé, doncs, artistes, sí. Esteu a Barcelona, esteu a casa vostra. Tot quadra. Tot quadra aquí, eh? Nosaltres... I a part, jo de cognom em dic Piera. Sí, o sigui que... Jordi Piera. Sí, sí. Ah, doncs mira, escolta'm. És el meu poble. Està en casa. Tens família Piera o què? Sí, sí. No, aquí no. No. La veritat sí, és que no. Cognom ve d'un altre lloc, eh? No ho sé d'on ve. Passat, sincera, segur. suposo que els meus avantpassats deuen tenir aquí alguna cosa, però no, no. Molt bé, jove, ja tens temps d'esbrinar, de veure de bon vent els teus els familiars, eh? Vinga, doncs, van moltes desmuntar gràcies. I bon viatge a Barcelona. Moltes gràcies.